Hola, sóc l'Ali i benvinguts a Teddy Project. Aquest serà l'espai per als vídeos destinats a mostrar qui és la persona darrere del canal. En aquest vídeo faré una breu descripció personal i professional. Per començar, qui sóc? Soc estudiant de producció d'audiovisuals i espectacles i vinc del grau mig de vídeo DJ i so. Aquell cicle, encara que em va costar, va ser clau per mi. Vaig descobrir coses que em van enganxar molt. Videomapping amb el Resolume, il·luminació amb el Sunlight i el món del so i fer de tècnic de so amb el Pro Tools, a les pràctiques. Amb tot això em vaig donar compte que realment em vull dedicar al sector audiovisual. Em considero una persona inquieta, curiosa, tot i que a vegades sóc una mica caos, però un caos productiu, d'aquells que funcionen. I ara presentaré la part important del canal, el Teddy. Representa la meva part creativa i per això ens acompanyarà en tot aquest camí. És el primer peluig que he tingut mai i me'l va regalar la meva mare. Té cara d'enfadat, però malgrat i això m'encanta. És el meu preferit. Queda't amb nosaltres mentre Ted i jo avancem amb el projecte.